Rodamón, avui és per Mancó de la Vall. Estem a la plaça de l'Ajuntament, tenim a darrere la parròquia de Sant Joan Baptista i just de vora el que és la plaça de l'Iglesi. En aquest redal, en aquest indret tan idíl·lic, s'ha celebrat el 28 de setembre Mancó de l'Art. La frase ja ho diu, és una expressió d'art de diferents modalitats de lo que és art, exposicions i molt bon ambient. Així que això és el que veurem avui. El Rodamón que ha vingut a viure el Mancó de l'Art 2019. Programa patrocinat per Tecnicars, concessionari Suzuki. Ara ens acompanya en Pere Lló, que acaba de llegir el manifest, de qualsevol manera, no per donar inici en el Mancó de l'Art, que ja va començar ja divendres, però sí un poquet, un començament un poc oficial. Pere, cada any hi ha qualcú que llegeix un manifest? Sí, sempre s'havia fet, però un any varen intentar que qui creàs i llegís el manifest fos qualcú vinculat en l'organització del Mancó de l'Art, que aquesta és la cinquena edició, si no vaig malament. Sisena, mos han dit. Sisena edició, i res, per fer amb la intenció que aquest acte fos encara un poc més arrelat a la cultura i a l'art del poble. Els organitzadors m'ho van proposar i, evidentment, no vaig poder dir que no. De què anava el manifest? Què mos has dit? En la capacitat que té l'art per despertar consciències, per transmetre sensibilitats, per mostrar una visió personal subjectiva del món i en so poder, sobretot, que té per connectar-nos com a col·lectivitat i com a societat. Quina és l'expressió artística que més li agrada a en Pere? M'agrada tot l'art en general, però bé, m'interessa molt la literatura, el teatre, la fotografia, bàsicament. De fet, en practiques qualcun d'aquests? Sí, faig teatre i sobretot teatre, sí. I escriure, no, oficialment no, però m'agrada molt també. T'ha agradat llegir el manifest? Sí, moltíssim. Sí. Molt bé, Pere, enhorabona. Moltes gràcies a vosaltres. Després d'haver escoltat en Pere, ara sí, anem a parlar en Sobala de Mancó de la Vall, que ens dirà un poquet de què ha constat aquest Mancó de l'Art 2019. Guillem Villalonga, què tal? Com ho estàs passant? De moment bé, cansat, perquè hem duit bastant de tu i aquests darrers dies per poder muntar tot això que esteu veient, però bé, de moment bé, sí. Anem a veure, Batla, avui és dia 28, és el dia de Mancó de l'Art, però ahir ja hi va Batrull, el divendres. Sí, ahir van començar amb un contacontes a la biblioteca, després van fer una activitat que a la plaça que era de moviment expressiu, que vull dir que a vespre se'n tornarà a fer una altra de semblant, i van començar un poc amb aquestes activitats. Avui de matí també ja han començat amb tot el carrusel que heu vist pels nins, i avui de matí s'ha començat una pintada d'un mural en el camp de futbol, que és una cosa que m'ha anat fent cada any. Cada any hem anat pintant un mural, un grafiti, una cosa d'aquestes així. Moltes expressions artístiques, pràcticament totes, no? Sí, sí.
La gran majoria fa el primer any que ho vàrem iniciar, que guany la sisena edició, van començar amb molts artistes locals, van començar a anar obrint. La gran majoria són els artistes d'aquí de Mancor, com heu vist, els músics que hi ha hagut fins ara. Això. Però sí que cada any també anem afegint més gent, més artistes que venen de fora poble. Però sí, com podeu veure, des d'escultura, pintura, música... Diferents exposicions que fins i tot associacions de Mancor de la Vall s'hi sumen, no? Sí. Tenim un artista, Manel Alba, que ha fet un recull d'imatges antigues de Mancor. Té una pàgina de Facebook que es diu Imatges Antigues de Mancor, tots ho podeu mirar, i en el mateix temps l'hem esporrada aquí a la sala d'acte. Després, si entrau dins l'Ajuntament, a l'entrada de l'Ajuntament, veureu que hi ha a mà esquerra una exposició que fa la gent del centre de dia, que sempre que les demanem, els usuaris del centre de dia, sempre que les demanem col·laboració, s'expressen artísticament en tot el que ho poden. I després tenim la d'en Guiri, que és una escultura reivindicativa dels mal ús que feien dels plàstics ara. I el que no podem oblidar és una cosa, que avui en dia qualsevol fira, esdeveniment, festa, hi ha d'haver menjar. Hi ha d'haver menjar. A totes hi ha d'haver menjar. Ara, a partir de les 8:30-9, tots els bars d'aquí del poble començaran a fer el canal de renys, la ruta de tapes. Tot tindran les seves tapes i la gent del poble per la volta. Veureu que és el moment que més gent hi haurà al mig del carrer. Perquè hi ha menjua. Però bueno, també són artistes també després. Aprofitem això que hi ha aquesta menjua perquè puguen veure els artistes locals, sobretot. Idò, Red Balla, nosaltres anem a veure un recull d'aquest Mancor de l'art i enhorabona. Molt bé. Gràcies a vosaltres i vos convidem per l'any que ve. Cars, concessionari oficial Suzuki per tota Mallorca. Arts Tocada. Marga, què és Arts Tocada? És un grup de gent del poble del Gai de Pina i Randa que ens va fer moltes ganes fer un grup per animar les festes i ens vàrem ajuntar fa 3 anys. I mira, fins aquí ens entenem molt bé i ens agrada. El Gai de Pina i Randa, per tant, el municipi, el tres nucli del municipi del Gaida, però què feis aquí a Mancor? El coordinador de festes mos coneix una mica d'altres actuacions i mos ha dit a veure si volíem venir. Enguany ja és el tercer any que participam a la Nit de l'Art. Per tant, se suposa que vosaltres esteu contents de venir i ells aquí de rebre-vos. Suposo que sí, perquè si no mos cridarien. Molt bé. En Marga m'ha aclarit el que és la part més institucional de lo que és Arts Tocada i per què estan aquí. I ara xerrem amb el director que mos parli exactament de lo que heu fet. Te pareix bé? Sí, moltes gràcies, Marga. Gràcies a vosaltres. Fede. Mucho gusto. Tu, quin és el teu paper dins Arts Tocada? Jo soy el director musical y el profesor también. Soy el que les enseña los ritmos y también cómo ejecutar los ritmos. Cómo tocar el instrumento, técnicas y todo. Hay un porto, la parte musical me encargo yo. ¿Cuántas piezas heu fet sonar avui? Y ahora estamos tocando unas 8 canciones más o menos, pero bueno, empezamos hace 3 años, o sea que hace poquito y va buen ritmo. Se portan bien, un poco bien. ¿Cuántos sou en el grupo? A ver, cuando estamos todos unos 30, seremos 40 personas, entre 30 y 40 personas. Cuando estamos todos, es muy difícil que todos coincidamos, pero sí. ¿Cuántas vegades assajeu a la setmana? Una vez a la semana, los sábados. En Pina, ahí en el campo de fútbol. En el camp de fútbol de Pina? Sí. Si no molestan más en el veïnat. No, porque se quejan, claro, somos muchos, un instrumento de percusión que hace bastante sonido y, bueno, nos mandan lejos del pueblo. Per cert, la casualitat ha fet que avui a Mancor toquéssiu a l'hora de la migdiada. No l'ha fet cap poble, que ningú del poble avui. No. La siesta, no. Bueno, nosotros nos contratan para que la gente no duerma, para que venga y que salga de fiesta, que para eso estamos. Molt bé, Fede. Muchas gracias. Enhorabona. Marga, enhorabona. La música és possiblement l'activitat artística més reconeguda
i que més aficionats té. Perquè hi ha gent que no li agrada l'escultura, gent que no li agrada la pintura, gent que no li agrada el teatre, però, Teresa, hi ha qualcú que no li agradi la música? L'hauríem de cercar. Exacte, bona pregunta. Hauríem de cercar. Teresa, anem a veure. La Teresa és una mancorina que dona classes de violí. De violí, exacte. Tens escola aquí. I bé, hem pogut veure una actuació dels teus alumnes. Bom, m'ha cridat l'atenció que n'han vist de molt menuts. Sí, seguim un mètode amb el qual jo hi vaig aprendre. De fet, el meu mestre, en Bernat Pomar, va fer mètode quan la meva generació eren petits i l'he vist crear. I se basa, així com els adolescents d'infants aprenen a xerrar, que imiten els pares, i en el violí també imiten les músiques que senten, i començar amb si són infants que tenen un anyet i ja s'aguanten drets, comencen. Se concentren, són capaços de concentrar-se, o has de posar un pot d'empenta? Sí, home, hi ha de tot, n'hi ha que tenen més facilitat de concentració, n'hi ha que són més moguts, però... De fet, n'hi ha que venen com a teràpia perquè se tranquil·litzin una mica i sí, se concentren, sí. Quants alumnes tens? Una vintena. Una vintena? Tots de Mancor o n'hi ha del poble de voltant? N'hi ha de per tot, venen de per tot. I per ells deu haver estat un al·licient avui per actuar en el públic, no? Sí, de fet, solen fer concertets o actuacions així en públic per agafar la motivació, perquè té la motivació, perquè se motivin i perquè tinguin un incentiu per estudiar, perquè és un instrument que requereix molt d'esforç personal a casa. Els empagueix posar-se a tocar davant la gent o no? No, perquè des que tenen 2 o 3 anys ho fan i no estan avasats. Molt bé, Teresa, enhorabona. Gràcies. I una de les diferents expressions d'art de les que parlaven que poden trobar avui en aquest Mancor de l'Art és, com no, la pintura. Naixés que Martorell, menys-hi ho tenim bé. És inquera, afincada a Binissalem, i avui has posat a Mancor. No t'ha fet molt en fora, t'ha tot recoïdat. Tot queda en el mateix redalt. És la primera vegada que vens en el Mancor de l'Art? Sí, sí. No havia vengut mai, no sabia que ho feien. I com va sorgir, això és que venir aquí i poder mostrar la teva obra? Pues no sé exactament, un amic meu que és escultor m'ho va dir, m'ho va proposar i vaig dir, mira, m'ho va passar el contacte, m'ho vaig posar en contacte amb ells i m'ho van donar una plaça per... Com definiries la teva obra? Abstracte. Evidentment, és abstracte. Sí. Es pren molt de sentiment, no puc explicar molt. Precisament, ara veiem, abans de fer aquesta entrevista, estàvem veient el que ara precisament està enfocant la nostra càmera, que no té tant de color com la resta. Pot ser una mala època, quan feies aquella... Una mala època personal, me'n refereix? Mala època no, perquè jo som una persona molt optimista, molt feliç, no? Però sí que de dins sempre duim qualque... No sé, qualque moment més fort... Qualque penyora. Sí, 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 qualque penyora. Que l'han de treure de qualque manera. Sí, sí, però jo el trec en la pintura. Molts deien, Xesca, que no fa molt que t'hi dediques a la pintura. No, fa 3 anys just. 3 anys. Com va ser? Sempre m'havia agradat molt jo pintar, bueno, pintar, m'agradava molt la pintura, però no m'havia atrevit mai a pintar, però pareix que sempre ho duia de dins i vaig dir, au, ho faig, i vaig començar. I disfruto molt pintant. És un moment per jo molt... t'abeixes de tot i connectes... Connectes amb tu i desconnectes del món. Sí, se pot dir que sí. O connectes, no ho sé. O connectes més profundament. Sí, sí, sí. I d'hores, enhorabona, i supos que també t'agrada poder mostrar la teva obra. Sí, m'agrada més pintar, perquè mostrar és com mostrar una part molt profunda de tu, però bé, m'agrada, perquè també rep un pot d'aprovació, no sé... T'agrada que te diguin, això m'agrada molt, és bo. Veig que també arriba. Molt bé, Xesca, i d'hores, enhorabona, que tinguis un bon Mancor de l'Art. Moltes gràcies, eh? I mentre mos criden
a missa, seguirem parlant d'aquests concerts que hi ha avui per aquí, per Mancor. I ara tenim en nosaltres en Marga Roger, que hem vist tres components d'un projecte, que se diu Mancor fa música. De què se compon aquest projecte, mem? Bueno, aquest projecte va sorgir arrel de reunir-nos quatre artistes d'aquí de Mancor i tenir ganes de voler que hi hagués més vida social musical, no? I, bueno, per exemple, en el meu cas, jo feia classes de cant a altres escoles de música i aquí no hi ha cap escola de música a part de l'escola de violins de na Teresa Ripoll. I bé, i mos varen juntar amb ell, en na Teresa Ripoll i en Emili Vives, que és el director de la banda de Pollença, Viní Salem, i na Elisabeta, per arrencar un projecte i fer concerts per Mercó de l'Art, per Nadal, per Juny, i fer créixer una cantera de músics que també poguessin col·laborar en aquests concerts, i res, oferint classes de cant, de guitarra, de violoncel, de piano, de violí, i sensibilització musical pels petits. Avui aquí heu estat Elisabeta, tu sí. I na Teresa. Ha faltat na Mili, tan sols. Sí, na Mili, de fet, se va haver de despuntar del projecte darrera hora perquè té molta feina i no ha pogut ser en les classes, però hi serà l'hora de col·laborar. De fet, és nom seu, el va triar ell, així que el convidarem a tots els actes a participar. No faltaria més. Us heu tocat dues pessetes, no? Està curtet però intens i maco. Què heu tocat? Són dues cançons meves, que jo som cantautora i són dues cançons meves. Una tenia lletra, però la vàrem adaptar a violoncel i violí, i que se des Te veig partir, és una cançó d'una pèrdua, d'un ser estimat, i després hem cantat una de les primeres cançons que vaig composar fa uns 5 anys, que se diu El sopar, que és una cançó d'amor, i també la vàrem arreglar un poc per violó i violoncel. Arrel d'uns arranjaments que en Emili havia fet per banda, vàrem aprofitar els elements i tal, i vàrem fer... Marga, aquest. Què seria de la música sense l'amor? Res, sense els sentiments... Seria la meitat només, sí. Sense l'amor, i també volia dir explorar, no?, la tristesa, també l'amor, la tristesa, tot això són els elements vitals per poder fer música, no? Per cert, Marga, ara anem a canviar de tema, perquè na Marga un temps era regidora de festes de Mancor, i si no m'equivoc, en tu va néixer el primer Mancor de l'Art, no? De fet, no va néixer quan jo era regidora, va néixer un any abans, que vaig enganxar en Maite, que també està dins el món musical, toques clarinet, i la vaig enganxar i li vaig dir hem de fer qualque cosa, vinga, anem a mobilitzar-nos i fer-ho. I juntament amb ella varen començar a arrencar això i a agafar col·laboradors, i després, un any després, ja ho vàrem agafar des de l'Ajuntament i ho vàrem organitzar com a institució, però va néixer des de, no des de l'institució, sinó de les ganes de... De la part civil, en aquest cas teva, sí. I d'un grapat d'artistes. Sí, això mateix. Que... Idò, Marga, enhorabona per aquesta criatura, que és un poquet teva. Ferit. Molt bé, gràcies, gràcies. Parlar d'un concert de piano que hi ha hagut, espectacular. Joan Miquel Martorell, quant d'any tens? 16. I en 16 anys t'apareix normal tocar el piano d'aquesta manera? Bueno, pràctico. M'agradaria tocar el millor en un futur, però... Quan començares? En quina edat? Pues la meva cosina tenia un tecladet i jo vaig voler començar a tocar. Vaig tenir un teclat i després fins fa un any he tingut un acústic, però no de ben 9 o 10 anys. El 10 anys, per tant, estan parlant que dut 6-7 anys tocant el piano. Més o menys. Però, seriosament, 3, però... Ah, però una facilitat per tocar lo ara, sí, perquè hi ha gent que fa 6-7 i 10 anys que toca el piano i no el toca tocant tu. És fort. De sa classe. És fort. Supos que en aquesta època de la teva edat, 7 anys, estàs estudiant, no? Sí. Però t'agradaria poder-te guanyar sa vida teclejant un piano? Ojalá. Sí, eh? Sí, concertista de piano, sí. Què estàs estudiant? Bé, és a dir, no m'oblidar la música. Què estàs estudiant? Quart d'ESO.
quart d'ESO. I ara anem a parlar de música. Què és el que estàs fent? Pues ara estic anant a un conservatori. El vaig començar després d'ahir, no hi havia anat mai classes professionals, havia anat particulars, i pues ara he volgut aprendre professionalment. Vull dir, has tingut professors particulars que t'han ensenyat a arribar fins aquí, no? Per cert, aquest piano, més de 10 anys els té, i més que tu. Sí, jo. És teu? No, és de l'Iglesi. És de l'Iglesi? Sí. L'havies tocat qualsevol vegada? Un pic quan vaig venir a practicar per concert, per recital. És el teu debut davant públic? Pues sí. I què? T'has teat? T'has equivocat qualque vegada? Jo no ho he notat, si t'has equivocat. No ho diguis! Bueno, hi ha qualque nota que potser ha ballat, però majoritàriament bé. Ha acabat el concert i la gent ha vengut a felicitar-te, vull dir, ha agradat el que has fet. I això és el que deia, per jo és satisfactori quan fas un concert i te venen a donar l'hora bona i tot això. Ara te demanaré una cosa, fixa't bé amb aquesta cara. Per si qualque dia és famós, m'aconseguirà d'una entrevista. Sí. Hora bona, Joan Miquel. Ah, sí. Hem vist fotografia, hem vist pintura, hem escoltat música i ara hem vist en Josep de Besa. Ell, amb el seu espectacle Un tàndem entre el cos i l'electroacústica, mos ha donat una expressió artística que com l'hem de catalogar, Josep? Vale, ara soc professor en el Conservatori Superior, junt a Armando Lorente, Carlota Cáceres, i ara estem un poc en la investigació de noves sonoritats, noves avantguardes, i això que acabo de fer és un projecte que podríem catalogar-lo sobre música teatral. I en el nostre cas, l'especialitat de la percussió, podríem dir que és percussió teatral. Hem de dir una cosa, que si un no te mira i se gira i tan sols escolta, pot dir quina tonteria està passant darrere d'això. Però si se gira i escolta i mira, és quan vol ser. El que he dit, en aquest tipus de música hi ha que utilitzar tots els sentits, no? I sobretot no sols vindre al concert i que t'agrada o no t'agrada, sinó que has de trobar altres emocions. Per això jo dic al públic que només comença el concert que si ha de riure, ha de riure, si ha de plorar, ha de cridar. El projecte, el concert, està disposat a aquestes emocions, no?, del públic. Josep, cal destacar, evidentment, si investigació que feis, però les hores que tu, de tradors, ha hagut de passar per entendre els sons que sonaran durant mitja hora, que no són dos minuts, acompanyant-los amb els seus gestos. Això és. Hi ha molta feina al darrere d'estudi, sobretot els músics a nivell contemporani. Ara les partitures, les obres que s'estan composant són d'una gran magnitud a nivell artístic, a nivell de lectura, i, clar, necessitem molt de pràctica i molt d'estudi. Josep, nosaltres només mos queda que donar-te l'enhorabona. Moltes gràcies. I anem, si l'any que ve, te tornem a veure per Mancó de l'Art. Encantat. Vinga, moltes gràcies. I ara continuem parlant de música, continuem parlant d'aquests artistes mancorins que han actuat. Ara han vengut amb aquesta colla de nins aquí darrere, menys si són molts a ferra, qualque cosa de la seva joventut. En Joan Miquel és més jove que jo, però bé, aquesta edat ja fa temps que te va passar. Ja m'ho guanyen. Sí. Anem a veure, Joan Miquel. T'hem escoltat tocant la guitarra, cantant, i el que més m'ho ha agradat és que la música i lletres són teves. Exacte, intento fer les meves composicions i ara avui ho he mostrat a la gent, a menys si li ha agradat o no. De què xerren les teves lletres? Bueno, realment una lletra, fins que no les tens i l'escoltes i te centres en el que diu, jo les meves no sé del tot de què van, però vaja, hi ha amors, hi ha amistats, hi ha un poc de tot. I en general, després d'aquestes declaracions que me'l fa, podem entendre que t'agrada més fer la música que realment dir qualque cosa? Exacte, és tal qual. Si el que dius ho dius que t'agrada cantar-ho i la forma en què ho expresses està bé, el que diguis és important, però vaja, és el sentiment de transmetre a la gent, això. Quantes peces has tocat? Deve tocar 7 o 8 cançons, sí. Molt curtetes, per tant, el que fa que tal vegada públic que no sigui tan jove
li hagi passat aviat, perquè bé, com més bé se fa un, més la música li agrada diferent, no? Sí, exacte. Jo... No ho saps, jo t'ho dic. Jo no ho sé, però jo sabia que era un poc mal de dur, perquè els temes propis són difícils d'escoltar sencers, perquè quan tu no ets a sa, no ets a poc cantar i ets a d'escoltar. El fet d'escoltar és més complicat, però vaja... T'ha agradat, la resposta ha estat bona. Sí, sí, m'ha agradat la gent, a més la gent de Mancor sempre respon, i més a un mancorí, així que sí, puc estar satisfet. A més, hi ha hagut qualque cançó que fins i tot has fet participar la gent i ha connectat. Sí, era una cosa que de, no sé si fer o no, però vaja, quan he vist l'ambient he dit, clar, ho he de fer i ja ho veurem. Si surt malament, no passa res, no perdem res. I ha anat beníssim. Ha anat perfecte. Molt bé, idò. Joan Miquel, enhorabona i a seguir fent música i estudiant. Exacte, un pot tot i menys si traiem això endavant.